seguim el magazín de Ràdio Sant Feliu, al 105.3 de la FM i a radiosantfeliu.cat. Avui estem parlant de les revetlles de Sant Joan, d'aquesta festivitat que tots estem esperant, la nit més curta de l'any. Segurament per les mascotes i per algunes persones no és precisament la nit més curta, però en general és una nit festiva i aquí a la nostra ciutat se celebra amb moltíssimes revetlles. Avui hem convidat a la colla castellera d'aquí de la nostra ciutat, els Magentes, perquè ells precisament tenen preparada una de grossa per la revetlla de Sant Joan, la Magent Fest. Per això tenim amb nosaltres el Guillem Mendoza, responsable de comunicacions de la colla. Molt bon dia. Benvingut al programa. Però no ve sol, ve amb dos membres de la Junta, el Cesc Tortres i el Tomàs Abril. Hola. Bon dia a tots dos, benvinguts. Perquè resulta que els castellers ara mateix estan en peu de guerra, podríem dir, perquè estan insistint molt en que tenen la necessitat de tenir un local propi i de seguida en parlarem també d'aquesta qüestió. Però abans anem a parlar d'aquest Magent Fest, aquesta revetlla de Sant Joan, que no és la primera vegada que els castellers la feu aquí a la nostra ciutat. Correcte, sembla que la portem fent des del 2018, si no vaig errat, que era fer una acció molt xula a Barcelona Vila, amb un Holi Festival molt mític en aquell moment, i per tant la idea és recuperar aquest model de Magent Fest ja a la plaça Lluís Companys i poder revalidar aquest model de festa popular. Guillem, tu ets jove, entenc que la fracció més jove de la colla és la que s'encarrega de l'organització del festival, o és un prejudici? No, de fet vas de manera correcta, perquè va ser la gent jove que vam dir ho hem de fer, perquè al final és el moment que la gent, doncs jo sóc de la mitjana edat més o menys d'aquesta franja jove, tenim gent des dels 17 fins als 19 anys i gent dels 19 fins als 20 i llargs, que hem dit, ho hem de fer perquè al final sempre diuen, no, és que la gent marxa per Sant Joan, no, és que la gent jove no marxem per Sant Joan, ens quedem aquí, marxen els pares. La gent de la meva edat ens quedem aquí i llavors volem aquest model de festa, model de colles i model popular per poder ser-hi. Què ofereix aquest model? Bé, és un model popular per totes les edats. A les 8 fem una minidisco, molt xula pels nens. A més, els de Dracalls venen a fer el correbars, fer l'última parada, per tant, també ajuntem colles. Fem un sopar de germanor que tenim més de 670 persones apuntades. No només de la colla, sinó gent externa que s'ha anat apuntant. Déu-n'hi-do. Bingo musical i punxadiscos entremig, també. Bingo musical, ara està molt de moda, el bingo musical. És un format que funciona molt. És un format molt xulo perquè barreges la festa ja amb el que és el bingo i llavors ja uneixes la gent. Quanta gent hi participa en l'organització de la festa? El grup de WhatsApp també són unes 30 persones. Som diferents 4 o 5 comissions i anem doncs, repartint la feina. Molt bé. I la feu durant tot l'any o espereu allò quan s'acosta la... Vam començar cara al març, abril, més o menys. Vam fer unes colònies de la colla i vam dir, doncs, ara comencem ja. I llavors, doncs, des del març fins ara, més o menys. Entenc, Guillem, que ja és una revetlla, podríem dir, consolidada, no? La del Magent Fest. Sí, ens agradaria dir que sí. A vegades patim per la gent, perquè depèn aquest any com que agafen diumenge, pot ser que la gent agafi pont, però esperem que hi vingui prou gent, la veritat. Com deies, no és una festa adreçada als membres de la colla, sinó que és oberta a tota la ciutadania. Això suposo que també ajuda que molta gent conegui la colla i fins i tot s'animi, no?, a participar-hi de forma activa. La nostra idea no és que la gent vingui només a la colla, sinó que la gent coneixi la colla. Perquè es diu, ostres, els castellers fan això, i llavors hi vas, la gent de colles hi va, i ei, el meu amic pot venir, i llavors agafant gent. No és la idea principal, perquè agafar d'una festa i que vinguin a fer castells és molt complicat, ho sabem, però la idea és que la gent vingui, coneixi la colla i llavors ja tinguis aquest teixit ja creat. Per tant, no hi haurà cap pilar, Això no ho podem desmentir. Molt bé, potser hi ha sorpresa, no ho sabem. No, ho dic perquè, com que, clar, l'altre dia estava a la plaça de la Vila, assajant, doncs dic igual... Sí, va ser una situació molt excepcional, Una situació excepcional. L'actuació a la plaça de la Vila, sí. Per què anem a explicar-ho? Vosaltres assajeu al gimnàs, no?, a la pista de l'escola Nadal. I sembla ser que no és una ubicació ideal, no? A veure, gràcies que tenim aquesta ubicació, perquè abans hem estat... Bueno, nosaltres portem 27 anys i ja hem estat a l'església assajant, hem estat a altres pavellons com el del Salvador Espriu, hem estat també assajant a l'Ibèria i per fi vam aconseguir ja fa uns quants anys poder tenir un lloc estable i poder tenir la xarxa, que la xarxa és un tema de seguretat molt important. Perquè, clar, els assajos dels castells, com bé dius,
han de reunir uns requisits, és a dir, no pot ser qualsevol local. Correcte. Ja no només pel gruix de gent, sinó per les característiques de l'activitat. Exacte, l'activitat requereix, en aquest cas, una xarxa que ens ajuda a poder fer les construccions més altes amb menys gent. També tenim un terra tècnic per evitar caigudes, que la caiguda sigui a terra directament. Evidentment, necessitem un lloc cobert perquè assagem tot l'any i necessitem un lloc que hi hagi un mínim de silenci, perquè si bé a les places hi ha molta fressa de gent, quan estem fent l'assaig necessitem silenci per poder estar concentrats i que les ordres o les indicacions del cap de colla arribin a tots els components de la pinya i del tronc. Uh-huh. I l'alçada, no? Clar. Alçada necessitem també, per suposat, sí. Uh-huh. Llavors, des de quan esteu a l'Escola Nadal? Pues ara podria dir-te que potser fa uns 10 anys. 10 anys? Estem allà, sí. Més o menys, sí. I fins ara més o menys havia anat bé? No, a veure, és una reivindicació de sempre. Uh-huh. O sigui, els castellers necessiten, a part d'aquests elements tècnics, també un lloc per trobar-se. I llavors les colles, bueno, nosaltres podríem dir que pràcticament som una rara avis en el món casteller. O sigui, una ciutat capital de comarca, una colla que té més de 27 anys i encara no tenim local propi, és una cosa realment molt rara. Jo no sé si existeix alguna... Ens ha costat així. Molt. Hem intentat mirar, aviam, de més de 15 anys una colla que no tingui local. I igual hi ha alguna, però no l'han trobat. Llavors, aquest component de poder trobar-nos, i no solament... Clar, en el Col·legi Nadal estem molt limitats pels horaris. Clar. Si som els últims de la llista. Uh-huh. Llavors, els últims de la llista tenim un horari molt limitat i que si necessitem fer un assaig extra perquè tenim alguna diada o alguna cosa, és impossible. I moltes vegades no podem ni assajar en el nostre horari perquè hi ha altres activitats, com va passar precisament el divendres passat, no? Uh-huh. Que no vam poder assajar perquè hi havia una activitat en allà i evidentment, doncs, vam tenir que fer-ho passar a la vila. Llavors, en aquests casos, quan coincideixen activitats, vosaltres mateixos heu de buscar una alternativa? Hem de buscar la vida, sí. Sobretot quan ens ho van comunicar, en aquest cas, amb 6 o 7 hores d'antelació només. Uh-huh. Vam tindre que buscar, en aquest cas, la plaça de la vila i vam aprofitar per fer aquest acte reivindicatiu, ja que fèiem l'assaig allà, uh-huh. que ens veiem obligats a fer-lo allà, que no és l'idoni perquè mesures de seguretat no tenim, uh-huh. ni molt menys. Dèieu que aquesta seria una primera mesura que prendríeu. No sé, el govern municipal, en aquest cas, hi ha hagut resposta per part d'ells? Hi ha algun tipus de reunió, algun tipus de contacte? A veure, nosaltres, un tema que s'ha comentat molt és que aquí hi ha un tema polític i jo voldria posar aquí sobre la taula que, evidentment, no hi ha un tema polític en aquí. Els castellers és una estructura de gent molt transversal, o sigui, hi ha sensibilitats de tots els colors i, evidentment, amb 27 anys hem rebut, bueno, ens han deixat de banda els ajuntaments de tots els colors també, per tant, evidentment aquí no hi ha res polític, val? Llavors, sí que vam tenir, bueno, teníem un projecte d'un local amb l'anterior consistori que, bueno, es va fer malament i no ho vam poder assolir, i llavors amb aquest nou consistori doncs vam tenir una reunió a finals de l'any passat que ens van dir que sí, que estaven pendents d'aquest tema, de que ells reconeixien que necessitàvem un local i que, bueno, que es posaven a treballar i que tindríem que tenir una reunió doncs, com a molt ara, al mes de febrer. Bueno, doncs, a data d'ara ni hem tingut reunió, ni ens han contestat, ni ens han dit res. Uh-huh. Perquè... És un problema que repeteix, perdona. Sí, sí. Repetia amb l'anterior consistori i amb aquest, que uh-huh. és... Moltes promeses, tindrem reunions, aquestes reunions no es produeixen, demanem reunió, no responen, això dona una sensació de que no es tenen en compte per res. Perquè aquesta... Però tots, sense diferenciar. Sí, per desgràcia, amb això coincideixen tots els, uh-huh. els consistoris. Sí. Amb això hi ha consens, no? Sí, sí, sí. El lloc que us proposaven, si no m'equivoco, era on està l'arxiu, no? L'arxiu comarcal del Baix Llobregat. Què és el que ha passat perquè no sigui aquest espai? A veure, el cas de l'arxiu va ser quan tots ho veiem molt més a tocar tot, perquè hi havia un projecte ja que s'havia fet amb un estudi d'arquitectes per adequar el que és el pati de llums que té l'arxiu, per adequar-lo a l'activitat castellera, tot, els elements de seguretat, tot, ho havia fet un estudi d'arquitectes, hi havia un pressupost aprovat en un ple amb el qual tot això es tirava endavant, l'únic que faltava era exposar-ho al públic perquè algú ja fes al·legacions. Bueno, doncs aquí, evidentment, el consistori va fer una errada molt gran que va ser no parlar amb la Generalitat abans de fer aquest projecte. No havien parlat amb la Generalitat. Ells pensaven que no hi hauria cap problema perquè, efectivament, no té que haver-hi cap problema, no interferim amb res de l'arxiu, doncs la Generalitat es va negar en rodó.
es va negar en rodó i bueno, doncs van enviar diferents requeriments en el qual impedien, com tenen ells el dret d'ús d'aquell local, impedien que es pogués fer aquesta reforma. I, evidentment, l'Ajuntament, com en aquest cas, no va poder fer res. Però, evidentment, va ser una errada, bueno, flagrant, perquè si haguéssim pogut parlar nosaltres en una primera instància amb els responsables de l'arxiu... Que ens van negar. Exacte. Nosaltres vam voler exposar els nostres requeriments a l'arxiu. Podien haver i vist... a l'Ajuntament, no sé per què, no van voler anar amb nosaltres, van dir que ells ho tractarien ells i que ja anirien nosaltres més tard. I aquesta més tard mai es va produir. Uh-huh. Sinó simplement es van donar llargues fins que va canviar el consistori i després ens arriba la notificació oficial de que no hi havia aquesta possibilitat. Uh-huh. És a dir, nosaltres, la nostra activitat en l'arxiu no interfereix en res amb l'activitat que tingui l'arxiu. Els horaris són totalment diferents, amb la qual cosa nosaltres, quan hi hagi l'arxiu obert, nosaltres no tenim que estar allà tampoc. És, o sigui que és un tema totalment arbitrari, que en aquest cas la Generalitat, que hauria de favorir tot el tema cultural i en aquest cas els castellers, que són patrimoni immaterial de la humanitat, doncs, al revés, ens posen pals a les rodes. Uh-huh. Per tant, la porta de l'arxiu en principi està tancada? Oficialment està tancadíssima. Uh-huh. El que passa que, bueno, hem de comentar que a l'Ajuntament ens va enviar un escrit conforme a cancel·lava aquest projecte. Evidentment, hi havia un projecte ja amb una dotació econòmica, etc. Ens va enviar un document... Només s'havien gastat uns diners, ja. Exacte. El projecte aquest d'arquitectònic va estar bastants diners. Ja s'havia fet una petita inversió. Una petita inversió, sí, sí. Ens va enviar un document conforme a cancel·lava aquest projecte i nosaltres hem respost a aquest requeriment amb una al·legació dient que estem en contra d'això i no hem rebut cap resposta. Evidentment, si això continua per aquí, el següent seran els jutjats. Uh-huh. Ja veurem com avança, però nosaltres no descartem aquesta possibilitat, mm-hmm, perquè veiem que és totalment factible i que es pot fer allà. És a dir, la vostra aposta seria fer-ho a l'Arxiu Comarcal. Però és la que tenia més avançada. Mm-hmm. Però sí que és veritat que l'Ajuntament actual, en una reunió quan es van dir que no tenia la possibilitat de l'arxiu, no era probable, ens van oferir alguna alternativa i que ells es preocuparien de buscar una alternativa. I es van emplaçar en una reunió posterior al febrer, que ja quan entrem en la dinàmica anterior, que és aquesta reunió no es va produir, nosaltres a darrere veiem quan es pot produir, uh-huh, i la callada per resposta. La consistòria actual proposa el que són els antics vestuaris de la piscina de l'escorxador. Uh-huh. El que passa que això requereix una reforma important perquè el sostre no és adequat, etcètera. Uh-huh. Ens va dir l'alcaldessa que tenia que buscar finançament per poder fer aquest projecte, i tal, que ho buscaria, però a data d'avui no tenim cap resposta ni cap reunió. Nosaltres jo m'he posat en contacte directament amb responsables de l'Ajuntament i no m'han contestat, o sigui, ens han deixat de banda totalment, de banda totalment. Uh-huh. En qualsevol cas, a vosaltres el que us agradaria, a banda de la necessitat que teniu d'un local, és que aquest local es podés ubicar on està l'arxiu, perquè és on el veieu més factible, perquè realment... Tal com avançava, sí. No, tampoc era l'ideal. Uh-huh. Necessitem un local. I a més també volien aquest local... Nosaltres, castellers, necessitem unes característiques especials, però també la possibilitat d'obert a totes les colles de la ciutat seria fantàstic, uh-huh, per tots. Encara que ja et dic, nosaltres tenim unes característiques que igual, uh-huh, no s'adequa a altres colles, però bueno, l'ideal seria per tots, per suposat. Perquè l'Arxiu Comarcal, des de l'Ou, seria per nosaltres. Existeix aquest tipus de local? És a dir, vosaltres heu buscat possibles ubicacions? En algun moment havíem... No, a veure... No és fàcil, no, però... No és fàcil aquí en el poble i, bueno, el consistori interior ens va oferir la possibilitat de l'arxiu. Ells van estar mirant diferents possibilitats i van veure que la més factible era aquesta. Nosaltres vam dir, doncs, endavant, o sigui... Uh-huh. No exigim una situació, volem que estigui en el poble. Clar, correcte. I ja està. No, el nostre requeriment és que estigui en el poble i que tingui les característiques per poder fer la nostra activitat. No posem cap mena de requeriment a priori, no? Uh-huh. Sí, sí. Doncs, com dèiem, el passat divendres vau estar reivindicant a la plaça de la Vila aquest local d'assaig i sembla ser que no us quedareu aquí, és a dir, que fareu algunes passes més per reivindicar el dret que teniu com a colla, no, de disposar d'un local d'assaig amb les condicions i amb els requeriments que necessiteu. Què és el que fareu a partir d'ara? Evidentment, totes les actuacions que fem aquí en el poble i tal, doncs, abans sempre, bueno, vam fer aquella pancarta, la seguirem penjant, seguirem explicant-ho perquè pensem
que si el poble sap exactament el que està passant, d'alguna manera hi haurà també més recolzament popular, perquè pensem que si l'Ajuntament no es veu una miqueta entre l'espasa i la paret, no farà cap moviment. Llavors necessitem el recolzament de tot el poble. Hem de pensar que la colla castellera d'aquí de Sant Feliu va estar a punt de desaparèixer l'any 2011, perquè hi havia pocs efectius, perquè això pot tornar a passar a qualsevol moment. O sigui, volem que el poble tingui una colla o no la volem? Si volem que tingui una colla, hem de donar-li les eines per poder fer la seva activitat. I aquestes eines són tenir un local. O sigui, ho hem de fer una miqueta nostra, aquesta reivindicació, no solament dels castellers, sinó de tot el poble i, evidentment, de totes les associacions d'aquí de Sant Feliu, que són moltes, que estarien obertes les portes del local, perquè no és un local tan exclusivament pels castellers, és un local per totes les colles del poble que hagin de menester un lloc per trobar-se. De fet, hem rebut molt recolzament per part de la resta de colles de la ciutat i volem agrair també que s'han manifestat el seu recolzament a les nostres reivindicacions. No només de les colles, sinó d'entitats, de cultura i d'esport, que ens han dit, escolta, tenim el local disponible. Vull dir, també és això, agrair això. Tasques posteriors, doncs, treballem la resta de colles, perquè creiem que si el teixit Sant Feliu en què es mobilitza, podem aconseguir millors coses. Però nosaltres som 100 i pocs, a vegades estirant, però la resta de colles són més de 1.000 persones. I totes les colles els cal un local. Vull dir, la percussió li cal un local perquè cal assajar, a l'esbar li cal un local, als diables per guardar els materials li cal un local, i ara mateix no tenim. Vull dir, clar, és això de treballar en conjunt i fer-ho extensió a la ciutadania. Perquè a vegades es veu com que els castellers fan això. No, doncs que és una cosa que per salvaguardar la salut pública de la cultura popular del poble s'ha de fer així. Perfecte. Per cert, els mesos de juliol i agost assageu? Sí. El juliol sí. El juliol mitjans de juliol. I a l'agost comencem bastant l'última setmana ja, perquè tenim de seguida l'actuació a Montserrat. I aquest any també tenim un problema, que és que el que passa, el pavió Nadal entra en obres el mes d'agost i ens han avançat que el mes d'agost segur que no podrem fer-lo servir i que igual s'allarga en un parell de setmana de setembre. Estem intentant una reunió amb l'Ajuntament també per aviam com podem, que local ens poden donar o oferir per aquestes setmanes que per nosaltres són molt importants. És a dir, ara esteu en terra de ningú, per dir-ho d'alguna manera. Com sempre. Sí, sí. En mans de... Com sempre em refereixo que fins ara teniu el pavelló, però ara tampoc... Ara estarem, els primers començaments de setembre estarem... Estareu sense local. Clar, més tenim actuació el dia 7 de setembre, em sembla. Per tant, ens cal un espai. Perquè, clar, al final és com la temporada del futbol. Nosaltres comencem a finals d'agost i ens cal 2-3 setmanes per començar a treballar. Perquè al final tots hem de treballar, canyeta també ha de treballar. Per tant, si no tenim aquest espai, l'actuació a Montserrat és una diada molt xula i la colla gaudeix molt. I som de les úniques colles, crec que només hi ha dues colles que tinguin diada pròpia, Castells de Vilafranca i nosaltres, em sembla, allà a Montserrat, doncs hem de gaudir aquesta diada i hem de fer nostra. I recordem que aquest any, el 8 d'agost, són les inicis de l'activitat del mil·lenari del monestir de Montserrat. O sigui que aquest any, d'alguna manera, hi ha una representació important de mitjans de comunicació, suposo d'autoritats, etc. O sigui que és, d'alguna manera, una de les diades més importants que potser hem tingut en els últims anys i en la qual anem amb una val davant i una altra al darrere. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do la situació. Doncs, escolteu, no sé si voleu afegir alguna cosa. Crec que ha quedat prou clar que és molt necessari que la colla tingui un local on poder assajar, un local estable, que reuneixi les condicions i que, a més, és una demanda que no només arriba dels Magendes, de la colla de castellers de Sant Feliu, sinó que hi ha altres entitats de cultura popular, doncs, que també necessiten, no?, un local on poder obrir les portes i poder fer la seva activitat. Jo faig una crida al poble de Sant Feliu perquè d'alguna manera ens recolzi i que vegi que si vol una colla castellera aquí al poble, doncs ens ha d'ajudar perquè si no podem desaparèixer en qualsevol moment. I poden començar amb la Magent Fest. Anar a la Magent Fest, sí, exacte, que s'ha fet bona feina, doncs que vegin i ens coneguin. Exacte, a partir de les 8 del vespre, no? Ja ho diré, aquí al costat, a la plaça Lluís Companys, amb un munt d'activitats i amb el bingo musical, que a mi m'encanta. Doncs Cesc Tortres, Tomàs Abril i Guillem Mendoza, tots ells membres de la colla castellera d'aquí de la nostra ciutat, dels Magendes, moltes gràcies per haver-nos visitat. Gràcies a vosaltres per donar-nos aquesta oportunitat. Faltaria més. I escolteu, que hi hagi molta sort, que vagi molt bé la revetlla, el Magent Fest, i que finalment es pugui trobar una solució, sobretot definitiva, no?, perquè pugueu
doncs, fer la vostra activitat tant en la millor de les condicions i fer bones temporades. Gràcies, moltes gràcies. Que vagi molt bé. Moltes gràcies.